La història del llop i la serp. Hi havia una vegada un llop que li agradava córrer i saltar. El llop era l'enemic de la serp, que era molt malvada perquè li agradava mossegar i menjar tot tipus d'animals. Els animals del bosc no volien sortir. El llop, que era molt bo, estava trist perquè quan sortia a passejar i a jugar no trobava amics ni cap animalet per passar-lo bé. Un matí el llop va pensar que havia de fer alguna cosa, així que demana ajuda al seu amic el drac. Va anar a la cova del drac i va dir: "Amic drac, tu m'ajudaries a caçar a la serp?" "Amic drac, tu m'ajudaries a caçar a la malvada serp?" "Sí, perquè ets el meu amic i no suporto la serp." Van pensar com ho farien. Per això van agafar una xeringa amb anestèsia. Quan van arribar al cau, la serp van clavar la xeringa i la van dormir. Entre tots la van portar al zoo, on li van donar tot el menjar que volia. I bé de tingat, aquest conte s'ha acabat.